En català hi ha dos sons que és molt important distingir. El so z, com el brunzit de les abelles, i el so s, com el que fan les serps. El primer s'anomena S sonora, perquè fa vibrar les cordes vocals, z. I el segon és el so de la S sorda, perquè no les fa vibrar, s. Aquests sons sovint provoquen problemes ortogràfics perquè, atenció, es poden representar amb fins a 5 lletres diferents. Una mica difícil, oi? Tranquil, que amb aquest vídeo et donarem algunes pistes per saber quan hem d'utilitzar cadascuna d'aquestes lletres. Comencem per la S sonora. El so de l'abella, z, s'escriu amb S entre vocals. Hi ha molts exemples. Casa, rosa, música, camisa, asa, bellesa, desembre, amb l'excepció d'alguns mots cultes d'origen grec o de paraules estrangeres que en canvi duen una Z, com ara ozó, amazona, trapezi o nazisme. Escrivim Z com a norma general a començament de paraula, zebra, zero, zinc, zona, i després de consonant, 11, 12, pinzell, esmorzar. Compte amb les paraules derivades de dins, fons i trans, que mantenen la S, endinsar, enfonsar, trànsit, transacció. Passem a la S sorda, la que sona com una serp. Aquest so es representa majoritàriament amb una S. Quan? A inici de paraula, sabata, sabó, senyor, silenci. Al final, arròs, nas, gos, llapis, temps, també per indicar plural, persones, arbres. I davant o després de consonant, bastó, fusta, gespa, trist, cursa, dansa. La S doble l'escrivim entre vocals, passar, cassola, tossut, arrossos, a excepció dels mots construïts amb prefixos, que mantenen una sola S, entresòl, contrasenya, antisocial. Per raons d'història de la llengua, en molts mots d'origen llatí, el so de la S sorda s'escriu amb C. Això sí, només davant de les vocals E i I. Cel, ceba, cent, cim, cinema, cigró, ciutat. Fem especial esment a quasi totes les paraules que acaben en ànsia i ènsia. Importància, distància, ambulància, ciència. I el mateix so també es pot escriure amb C trencada. Davant de les vocals A, O i U, força, plaça, cançó, eriçó, lliçó, destacant-ne les paraules que acaben amb els sufixos ansa i ensa, confiança, esperança, aparença, creença. I la C trencada també pot trobar-se a final de paraula. Braç, llaç, lluç, glaç. Fixa't que mai utilitzem la C trencada a principi de paraula. Si et costa recordar totes aquestes normes ortogràfiques, deixa que et doni un consell abans d'acabar. Les S's, ja sigui una sola S o la S doble, i les C's, la normal o la trencada, formen dues famílies que no es barregen mai. Per tant, quan una paraula s'escriu amb S o doble S, tots els seus derivats s'escriuen també amb S o doble S. I quan una paraula s'escriu amb C o C trencada, els seus derivats també s'escriuen amb C o C trencada, seguint les normes explicades abans. I això és tot per ara. Aviat veurem algunes d'aquestes lletres amb més detall en nous vídeos. I recorda que la millor manera de seguir millorant l'ortografia és llegir en català i practicar la memòria visual. A reveure!